L'Helena és ucraïnesa i va arribar a Barcelona fa 3 anys, quan encara no havia esclatat el conflicte amb Rússia. No me gustaría volver tal como está el país. Hay mucha gente que está buscando protección internacional. Viene como refugiada a Barcelona. Y por eso la gente pues, está buscando otras vías, otros destinos para no quedarse ahí y para no ir a la guerra. Aquest any la ciutat ha rebut de forma més contundent de l'habitual ciutadans procedents d'estats amb una situació política complicada, com Ucraïna, Hondures o Veneçuela, i per primera vegada en 6 anys la població estrangera ha incrementat. Segons les xifres del padró municipal del 2016, despunten 5 nacionalitats. Itàlia lidera el rànquing amb prop de 27.000 persones empadronades que augmenten any rere any i la segueixen el Pakistan, la Xina, França i el Marroc. Independentment de la nacionalitat, la població barcelonina té tendència a l'envelliment. En els darrers 5 anys ha crescut el número de persones més grans de 65 anys, mentre que la població infantil s'ha estancat al voltant del 12%. Aquestes xifres són el reflex dels canvis en les famílies. Cada cop són més les llars de les quals només hi viu 1 o 2 persones i cada cop menys les que n'acullen 3, 4 o 5.